aerolínia, actualment, com que aquí el nivell dels nostres polítics és el que és, s'ha permès que el castellanisme muntés a València i a Saragossa anticatalanisme. Anticatalanisme o antitarragonisme. I jo dic, si nosaltres vau parlar de països catalans, haguéssim parlat de refer Tarragó o Aragó, hagués estat diferent. Perquè les coses que s'han dit contra els països catalans les podrien dir contra Aragó, o Tarragona, o l'Arquebisbat. La gent d'aquí, el 1400, quan feia una batalla, els almogàvers cridaven Aragó, perquè sabien el que volia dir. Avui en dia, per nosaltres, Aragó és una regió castellana que només pensen a ofendre'ns, que és el que s'ha arribat. I estan intentant el mateix a València. Però com que a València encara parlen valencià, diguem-ho així, doncs no fa el mal que fa Aragó. Però, a l'època quan es van fer les constitucions del 1800, hi va començar a sortir gent que rescatava el tema oblidat de la corona d'Aragó. Aquests castellans que s'estimen tant, els aragonesos, per exemple, com van reaccionar? Van dir la corona de Aragón, va dir la coronilla de Aragón. O sigui que els menyspreen, els tenen per res, i els estan fent el paper, això l'estan fent el llit en aquests. Si se n'adonessin, pensarien el bé que els millors moments que han tingut Aragó és quan anaven a dins dels territoris d'Aragó. Llavors, clar, diuen, és que és la corona d'Aragó, jo soc republicà, com puc voler la corona d'Aragó, que a més no es diu Tarragona. Clar, primer ens hem d'aclarir les idees, saber de què parlem, i el tema aquest de corona d'Aragó comença a sortir per allà el 1400, més o menys promociona Faraó catòlic i sobretot Felip II, o Felip I d'aquí, que té el seu censor que el fa historiador d'Aragó i fa los anales de Aragón, que és el Zurita. Anales, o sigui, història de la corona d'Aragón. I des d'aquest moment s'intenta fer això, però ja portava 400 anys que no es deia corona d'Aragó ni havien tingut necessitat. Es deia Catalunya, o sigui, els que parlem català, i Aragó. I tot quedava en un lligam històric de Tarragona i de com havia anat la Reconquesta i la dinastia de Barcelona, que passa a dir-se d'Aragó. I no hi havia cap problema enlloc. Els problemes han vingut al segle XX i encara els més grossos després d'en Franco. O sigui, a l'haver-se fet el sistema autonòmic, que no és el sistema, diguem, foral o dels estats assimilats, sinó que són unes descentralitzacions de la Gran Castella, s'han creat tots aquests problemes, perquè no es pot permetre que aparegui el que si en volen dir corona d'Aragó o corona de Tarragona, que ho diguin. Vull dir, això no vol dir que hi hagi aquesta corona, nosaltres que som tan complicats i sabem fer tantes construccions, podem tenir una república que es digui corona, per exemple. No passa res, això és un nom, és un símbol que podem arreglar a la nostra conveniència. No ens hem d'estripar les vestidures i si hi ha algú que té una bona idea que la digui, que potser ens resol els problemes. I no sé si ja m'he mirat de no
de no omplir-vos de dades que si aquest va fer un testament o una renúncia, un compromís, tot això fora. Vull dir, jo crec que el moll del problema que hi ha amb el nom de Tarragona i d'Aragó i de Corona d'Aragó i que si era d'un o si era de l'altre, us ho he explicat. Ara, si teniu algun tema per demanar-me, doncs miraré, aviam, que no m'acribilleu, miraré de contestar-vos. Bueno, això és un punto i seguidor. No, tots els d'aquí en saben més que jo de Tarragona, però jo vaig assistir al jurament de l'arquebisbe de Tarragona una vegada i afegeix una coletilla i diu: i no renuncio a ser el primat d'Espanya que se'n va treure quan es va canviar de l'arquebisbat de Tarragona a Toledo. Vull dir, això no sé quants anys fa, però... Això és el desmuntatge de Tarragona. L'arquebisbat a Toledo, la capital a Madrid, tot castellà, treure les lleis i costums d'aquí, treure la mentalitat d'aquí, omplir-nos de gent que no ens entén, que porten 70 anys aquí i com ho dice... I la COPE, quan ve el papa Francisco a Montserrat, a llegir d'allò, li donen un discurs que ha de llegir, i diu: oye, pero dais en castellano, no había que leerlo en catalán, i el bisbe de Girona, el gilipollas... El de Barcelona. El de Barcelona li diu: no, en castellano. És que això ja és... A veure, com s'ha posat la COPE, la Conferència Episcopal. L'amnistia és un pecat mortal. L'emissora dels pedòfils. Sí, ja... No, però aviam, el senyor aquest, arquebisbe de Barcelona, és aragonès. I té molt a veure amb el programa de Sixena, que es verí entre catalans i aragonesos. No, els importa un bledo l'obra aquella, importa l'escàndol, les notícies, la gent emprenyada, això és el que volen, que ni ens parlem. I aquest senyor, que va córrer molt per lo de Sixena, en comptes de fer-lo l'arquebisbe de Saragossa, el fan l'arquebisbe de Barcelona. I a Barcelona, quan es fa una cosa, es fa en castellà, que no és ni aragonès, o sigui, és que l'aragonès ha desaparegut. I aquí ens venen a donar lliçons a nosaltres de patriotisme aragonès. O tarragonès. Bueno, sabem que l'aragonès ha donat origen al castellà. O sigui, el castellà és un aragonès mal parlat, això surt a la... no és aragonès. Que a més aquella gramàtica de l'Obaina ho explica, que diu: hi ha una llengua que parla al poble que està molt empaltada d'àrab i amb el hamalají, hamalajá, aquest so, això és àrab total, i no ho volen reconèixer els castellans, però diu: ya tenemos la lengua de León i la lengua de Aragón, sense ser el català. Hi ha un aragonès, jo tinc un... Joan I el Caçador té la seva filla que a la casa, està amb la cort francesa, és el que regala l'Atles de Cresques en el príncep de França, no? I quan li envia això, li envia una ampolleta, que és totalment catalana, els francesos no sabien fer ampolletes, que és amb el rellotge que es navega i es pot arribar a Amèrica perquè has de saber quant temps navegues amb un rumb determinat. Una ampolleta, que és una paraula en castellà catalana. Jo m'he hagut de barallar amb el termcat perquè acceptessin ampolleta, que és una paraula catalana, amb el sentit de navegar, perquè quan fa 10 anys, ampolleta, ho vaig fer a la Viquipèdia, m'ho van esborrar, diu ampolleta, diu el termcat, petita ampolla per guardar les espècies a la farmaciola o a la cuina. En canvi, en Colom navegàvem amb ampolletes, que allà en castellà hauria de dir botellites, no? Aquest voler amagar totes les paraules catalanes que hi ha al castellà, que n'hi ha un munt, va sortir aquella cosa que és un hoax, que diu que el castellà ve del català. Evidentment no ve del català, es va fer un muntatge i tal, però el castellà ve d'una llengua que es parlava al nord dels Pirineus, que era aquest occità que ell va trobar, avui no n'ha parlat, però va trobar el català que es parlava a tota França, en època dels nets de Carlemanya, fan els juraments d'Estrasburg i estan escrits en 3 llengües, en llatí, en germànic i en una llengua que és un català antic clavat, vull dir, els francesos diuen: oh, ça c'est le vieux français. Le français,
Si tu llegeixes i allò ho entenem... Jo l'occità, per això. No passa res, però mira, sí, jo tinc molts amics de França, he treballat 35 anys en una empresa francesa. Per tant, je parle français depuis l'âge de 9 ans, j'ai aucun problème, lui il parle français aussi, mais a l'occità que es parlava, mira, ara em volen vendre un telèfon aquests, vull dir, això ja és l'hòstia. Et truquen contínuament per vendre't. El que va trobar Lluís Maria dels juraments d'Estrasburg és que tu mires i allò, ara no... Hi ha aquesta llengua arcaica que Ricard Cor de Lleó és fill de Leonor d'Aquitània, passa a ser rei d'Anglaterra, però ell, els trobadors troben en occità, no troben en François, vull dir, allò és occità pur. I precisament la llengua, si mireu, hi ha poemes de Ricard Cor de Lleó, bueno, és que Alfonso X el Sàvio no feia, ell diu que és que no es podia fer en castellà, ho feia amb la llengua galaico-portuguesa, que també s'assembla bastant, amb les efes, tu mires el gallec i té molta més semblança amb el català, amb l'occità, amb tot això. Però és que Ricard Cor de Lleó ho fa en paitoví. Jo tinc molts amics que es diuen paitoví. Paitoví és la llengua del Poitou. A Poitiers, que és el lloc on arriba la fletxa mora i Charles Martel, que no es diu marteau, sinó que es diu martell. Seria francès, el que vulguis, però tenia un nom que era més occità, perquè en francès martell es diu marteau. Vull dir, han acabat agafant tot el Poitou i l'han anat posant, que era Llenguadoc, perquè es veuen tots els poemes de Ricard Cor de Lleó, allò és Llenguadoc total, i l'han anat fent petit, van haver de migrar, estava barrejat amb l'època de les guerres de religió, la guerra entre els Guisa i els hugonots i tot això, i es parla paitoví a estats determinats d'Amèrica on hi va haver emigració del Poitou fins allà, i encara avui dia han anat passant de pares a fills i segueixen parlant el paitoví. El paitoví és occità, el català és el mateix, vull dir, hi ha unes diferències, hi ha unes coses... Passa que allà, durant la guerra dels 100 anys i de les de religió, del 1600, van haver-hi unes matances tan grosses que es va repoblar. I va venir molta gent que no era d'allà. No, ara el Poitou diuen que és Llenguadoc, però és que no parlen la llengua de Ricard Cor de Lleó, que ell deia, ell ho diu una sota allò, diu, parlo el paitoví. És que ja és el súmum. És que la capital anglesa era Aquitània. Aquitània era Poitous, Poitiers, que en diuen. I no sé si heu estat a Poitiers, però hi ha uns edificis oficials gòtics i romànics que n'he vist pocs, el Palau de Justícia i la catedral i les 3 o 4... Hi ha unes esglésies que són 4 vegades Ripoll. Què és aquí? No n'havia sentit a parlar mai. És una ciutat impressionant. Bueno, després hi ha un moment que ja, això no hi has arribat aquí, però vull dir, França en un moment determinat és només l'Île-de-France, Clermont-Ferrand, tot això, tots els voltants, comença una expansió que el 1213 acaba amb la batalla de Muret i ens treuen del sud de França, que els comtes de Barcelona tenien vassalls, el de Foix, bueno, podien ser comtes de Provença fins i tot. Els grans sobirans, diguem, romans, perquè jo dic que totes aquestes llengües és el romà, són els romansos. Són els romans, que no és ni francès, ni castellà, ni italià. El que hi ha al mig, que des de Venècia... Si és provençal, si és aquità... No, en romà. Des de Venècia, el friulà, heu sentit parlar friulà? Doncs els grans sobirans sembla català, que hi ha allà. I és la llengua del Vèneto, I el milanese, jo tinc amics a Milà, i quan es posen a parlar milanese, és molt semblant al català. Hi ha coses que no s'entenen, però si l'has de lligar amb alguna llengua, és amb aquesta llengua que ella està parlant, no? Que hi ha un Alibés Cortés que diu que no ve del llatí. I això és una cosa, aviam, i és la versió oficial. La versió oficial diu que les llengües romanes no venen del llatí, sinó del llatí que parlaven els soldats, que parlava el poble. Això és la versió oficial.
però és que diuen que aquest llatí venia del llatí. I Hereves Cortés diu, sí, és això que diuen, però aquesta llengua no ve del llatí, perquè el llatí és una llengua desinencial i les romances són les llengües preposicionals. Com pots canviar una... Mira, jo us dic una frase... Tenen declinacions que nosaltres no tenim. Sí, no, és que en llatí no hi ha articles. És que un text en llatí... No, espera que els hi dic... No s'entén, en canvi... Un moment. L'italià, tindràs el portuguès, però el llatí no l'entén. Que tinc una frase, i em perdó, me la posaré a mi mateix. Mater mea mala puta est. Què sembla que digui això en llengües romances? Mi mare és una mala puta, no? Això vol dir, la meva mare menja pomes podrides. O sigui, ma mère mange de pomme pourri. La meva mama mange melle putte. En italià és el que sembla més que malla i melle és el mateix. Fins i tot en anglès, siguent una llengua que és germànica, my mother eats rotten apples. Vull dir, és que en portuguès, en totes les llengües, o sigui, com pot ser que la sintaxi canvi fins al punt de que s'hi posen preposicions que hi són, però no es fan servir perquè es posen al final en forma de decadències, s'assembla més a l'alemany en el llatí que parlava Cicerón i que estan a les Gàlies, a la guerra de les Gàlies i tot això. El llatí que diuen llatí, això no era llatí, és una llengua que Hereves Cortés diu, mira, els romans, què era el més important dels romans? La guerra. Com es diu guerra en totes les llengües romances? Guerra, guerra. Com es diu en llatí? Bellum. Com de bellum pot venir guerra? M'ho podeu dir, això? I així té un llistat, es va morir aquest pobre home, i estava en un blog, jo vaig comprar el seu llibre el 2007, o sigui que porto ja quasi 20 anys a darrere d'aquest bon home. És un sud-americà, es diu Hereves Cortés, com el cantant, però fet a França, i els filòlegs castellans li foten un text de 1.000 paraules, 1.000 paraules castellanes i 990, per dir un percentatge, són d'origen llatí. Diu, amb això li demostrem que el castellà ve del llatí. I el tio no diu res, agafa 1.000 paraules angleses, els hi fot 1.000 paraules angleses, de les quals 990 venen del llatí. Diu, amb el seu silogisme, l'anglès ve del llatí. Toma! És que és... O sigui, que hi hagi una influència. A veure, totes les acabades amb ation, els que hem estudiat, ja parlo 5 idiomes, però els que heu pogut practicar, quan aprens que els acabats amb ation són els azione, assau, acció, tenim 1.906 paraules, que amb excepcions, però el cos d'aquestes 1.900 paraules són les mateixes en totes les llengües, però és que els he mirat amb lituà, també hi són. I el lituà no té res a veure, és una llengua eslava. En maltès també hi són. En maltès acaba amb aie, en comptes d'acabar amb eixon. Abans que se'ns faci tard, hi ha algú que vulgui dir alguna altra cosa? Vale. No, que al final fan una conferència. Hi ha un document cabdal, que és la renúncia de Saragossa, del 1137, on Ramir II dona a Ramon Berenguer IV a Aragó i a la seva filla Peronela. Sí, ja ens diu, obeieu-lo com a mi mateix. Exacte, suposo que ell no va anar a la contra perquè devia complir la paraula ja com ho donen, no? Però amb la condició de que, amb una condició, que fos el rei on fos, ell no és mai rei d'Aragó. Li dona la corona perquè regni el teu fill, el fill que tindreu. Però ell tenia 6 anys al moment d'aquesta... Però escolta, però amb aquest document... a caballo regalado no le mires adentado. Sí, però... Perquè passa a ser príncep d'Aragó. I príncep d'Aragó està, fins i tot, segons la definició romana de príncep, està per sobre del rei. Ell té el domini... No, és que el príncep és que era el fill del rei. No, el príncep, com Juli Cèsar, està per sobre dels reis. I llavors, clar, Ramir II té un problema. Que el testament del seu germà diu que si no compliu aquest testament, mateu en l'usurpador. És un usurpador per la meitat dels seus súbdits. I això és guerra civil. I invasió castellana. Jo em baso en el que sé, potser no. Sí, no, però clar. Però sabeu-lo de la campana d'Oest? Jo no us ho nego, Jo que soc de Salou i tinc, allà on visco jo, està ple de manyos,
Doncs això és una guerra constant. I dic, mireu, la renúncia de Saragossa no cal parlar més, perquè allà diu dona. Dona vol dir que sigui rei, sigui príncep, sigui el que vulguis. Però a més hi ha una cosa, el testament aquest, que se'l salten, si és com, mira, algú diu, dono aquesta taula a l'Ajuntament. I ve de la casa d'aquest mort i diu, doncs me la quedo jo. No, és de l'Ajuntament. No, me la quedo jo perquè sempre l'he hagut a casa. És de l'Ajuntament, segons el testament. Legalment, el papa, que és el que dona que fa d'ONU, diu que aquell frare transformat en rei no és el rei. La filla d'aquest rei usurpador no és reina, però el de Barcelona ho accepta, perquè per un costat s'entén amb els legítims hereus i després a la pràctica que no li surti algun tirat al monte que diuen, aviam, mel, tota la mel, tot l'oli que vulguis, em quedo una nena, tu fas tot el que vulguis, però amb una condició, aquesta nena només tindrà fills de mi. No pot tenir fills de ningú més. Perquè no surti d'aquí 200 anys un príncep d'una branca dient que ells són els legítims reis d'Aragó. Aquesta nena, que no surti de casa meva, tancada a casa. Bueno, estic exagerant. I això és molt important perquè en aquella època va aparèixer un senyor que deia que era Alfons I, que havia mort a la batalla aquesta aquí a Tocafraga, que havia mort allà. I tothom ha dit, el rei és mort d'aquí. Va sortir aquell senyor i dir, jo sóc Alfons I. I va portar uns maldecaps de pel·lícula. I si comencen a sortir usurpadors, il·luminats, predicadors, cosins de no sé què, fills de no sé qui, reclamant la corona, desastre. Aviam, jo he comprat el regne amb els meus calés i la que podria portar algun fill que m'ho discutís la tinc a casa. I el meu fill serà amb ella i ella només tindrà fills amb mi. I punt. I quan ell es mor, 50 i pico d'anys, ha de tocar a Borgo San Dalmazzo, que era Provença d'ell, perquè no només era el sobirà, el príncep de Catalunya, també tenia Provença. Que et fiquen els mapes sense posar el que tenia el Barcelona. Tenien la Provença, tenien la meitat del Llenguadoc. Jaume I... El que tenia Ramon Berenguer era 20 vegades Osca. Jaume I, al Tractat de Corbeil, renuncia a tota la Catalunya... Sí, però falten 200 anys, falten 100 i pico d'anys. Sí, però tot això que dius tu està molt bé, però aquest document, que jo el dono per bo, perquè existeix, en pergamí, està a Barcelona, com es diu? Saps com es diu el nom? Corona d'Aragón, li diuen, i allò és l'arxiu de Barcelona. Li han canviat el nom i li han dit arxiu de Barcelona. Això és una altra guerra, pràcticament. Sí, no, allò és l'arxiu de Barcelona. Ja ho sabem. Però jo el que dic és que aquest document existeix. Llavors, quan els nobles diu que revela i tot això, no sé si és veritat lo de la campana. La campana de Huesca. Jo quan estudiava... Mira, jo això de la campana de Huesca... Potser no. Vol dir una cosa, que volíem fer una campana que se sentís a tot el regne. Imagina't lo gros que havia de ser el regne. Això ja d'entrada. Però el que sí que hi va haver, i que va ser molt... va ser la campana de València. Es van sublevar els nobles a València, la campana que havien tocat la va fer fondre i els hi va fer empassar. De quan parlem, això? La de València? El Tolnet, no em faci dir. Però quin rei és? La campana de València. Quin rei és aquest? L'altre se discuteix. L'altre, bueno... Però potser per treure-li la fortola de València es van inventar la d'Osca, que fa una mica de riure. Bueno,
totes les cols que sobresortien, Sí, es va tallar que La literatura no posava la sortís cap. campana de Huesca. Sí, però hi ha estudiosos que ho dubten. El que no sé si és veritat o no, perquè a les llegendes n'hi ha... no, Jo no, per això no he parlat d'aquestes coses, perquè... Bueno, per això ho dic jo. És una Que si és veritat, pocs nobles que devien quedar. Però tant és, sí, la meitat dels aragonesos que no havien quedat, o sigui, a Terol se l'havien quedat els moravits. Saragossa se l'havia quedat Castella i només quedava Osca. És la meitat dels seus súbdits. El volien matar perquè el testament del seu germà deia que matessin els usurpadors. Aquest senyor, perquè no el matin els que volien complir el testament aquell, l'han de matar, els ha de matar ell. Això d'entrada. I què fan? És que s'ha de veure una altra cosa. El Ramir i la seva filla, això tampoc no se sol dir, se'n van de refugiats a Besalú. Se'n van a Besalú. Amb la revolta dels nobles manyos. Perquè no podien estar, aquell no podia controlar Aragó. Llavors, com controlen Aragó? Doncs vale, el rei d'Aragó s'està a Besalú i el Barcelona, que ja té el compromís de que s'ho queda tot i que ja està pagant els legítims i tot això, doncs ha d'enviar, aquí ha d'enviar els soldats catalans, no? I buscar aliats allà. És que aviam, 2 més 2 són 4. Bueno, això ja els que esteu dintre la història molt dintre, ho sabeu, però clar, jo llegeixo el que llegeixo. Clar, aviam, la meitat dels seus súbdits el volien pelar. Bueno, perquè no complia el testament del Clar, fons. doncs llavors quina sortida li queda? Matar-los o anar-se'n i buscar un primo de zumo sol que li arregli els problemes. És que no hi ha més. Tot i que la germana de Ramon Berenguer era reina de Castella, Per això va poder entendre's en Castella. la Berenguela. Perquè va anar al seu cunyat i va dir, escolta, això d'Aragó, jo he comprat l'herència, m'has de tornar a Aragó. Va dir, bueno, mira, saps què? Vindràs el dia que coronar amb els reis de Castella, hauràs de venir tu el teu fill i portar una espasa dreta davant de nosaltres obrint pas a la cerimònia. Clar, li va regalar. O a canvi d'altres coses. Clar, llavors van canviar les fronteres perquè hi havia uns pactes de distribució entre Castella i Catalunya, o Aragó, com vulgueu dir, que són els de Tutillent i tots aquests. I cada vegada, o sigui, penseu que Guadalajara, Conca i Albacete i Múrcia eren per nosaltres. Però perquè els reis de Castella s'havien quedat, Saragossa s'ha de renunciar a tot això. Jo torno a Saragossa, però el dia que jo vagi a Guadalajara tu m'has de venir a conquistar-la. Oh, és que era per mi, bueno, però ara serà per Castella. Va així, Que no és que la regalés, perquè abans se m'ha escapat, no van regalar. Allà no regalen res. No, Múrcia la va conquerir Jaume I i la va regalar Alfons X el Savi. I al final, per al Tractat del Midra, es forma aquella frontera de que Múrcia, de fet, és que els manyos no van voler anar a la conquesta de Múrcia. Això està en el llibre dels fets, i no sabem el que és bovatge, l'impost que havien de pagar per pagar la guerra de Múrcia, i vam anar només catalans. I a Múrcia, la meva jove és anticatalana, però és murciana, es diu Mercader i Vilallonga. Cognoms murcians de tota la vida, o sigui, hi ha cognoms murcians de Múrcia, però... Sí, clar. és murcià. Sí. No, bueno, hi ha un article que el tinc a la meva web... Jo conec un murcià que es diu Fonoll. De tota la vida, home! Sí, bueno... Van ser... A l'aragonès... Gent! Hi ha un llibre que és molt curiós, que us he començat a dir abans però no he acabat, que és el llibre de meravelles del meu tocaio. Em dic Capdevila, ell es diu Mandevila, no? Jo sempre dic que és el meu tocaio, però... El llibre de Mandevila, Joan el Caçador li demana a la seva filla que li enviï a l'original que estan a la cort francesa per traduir-lo a l'aragonès. Si en Joan I, que parla català amb la seva filla Violant d'Aragó, li demana a l'original del llibre de Mandevila per traduir-lo a l'aragonès, què vol dir? Que està en català,
perquè si no li diria, enviem l'original perquè el traduirà al català. Si no l'ha de traduir al català vol dir que està en català i que el vol traduir a l'aragonès, perquè aquest llibre es conserva, com que és d'aquella part de Borgonya, que és quan comença la Guerra dels 100 anys i tal, Aquitània i Borgonya contra la França central, però aquesta Borgonya es parlava, bueno, és que és curiosíssim. Un dia torno dels Estats Units, una nana, oh, maintenant je m'en vais chez moi, j'habite à Villeneuve-d'Amont. Dic, Villeneuve-d'Amont? Dic, à côté de Villeneuve-d'Aval, n'est-ce pas? Comment vous savez? Dic, collons, perquè si hi ha Villeneuve-d'Amont hi ha d'haver Villeneuve-d'Aval. I tot el Franche-Comté està dividit amb el Franche-Comté d'Amont i el Franche-Comté d'Aval. I això és un terme d'aquesta llengua que hem parlat abans, que és la mateixa en català que en occità. En francès també, vull dir, he vist llocs que també fan servir l'Amont i Aval, perquè és que venen de l'occità. El francès és un derivat del Languedoc. El Languedoc, l'original va ser, si en el moment de Carlemany, en els juraments, es parla aquesta llengua, que després els francesos diuen que això és el vieux francès, però que s'assembla molt més a l'occità que no pas al francès, és una cosa bastant clara, no? Però bueno. Diguem que el francès és la franquització de l'occità. Sí. Els francs que van entrar, sobretot al nord de França, de la Loire cap amunt, van influir molt en el romà aquest que us deia. Llavors, clar, no sabien dir les R's, i ara parlen d'aquesta manera. Com els alemans. I en comptes de dir sí, els alemanys diuen ja, i els francesos diuen oui, però si són de molt amunt, jo he sentit que diuen ua, segons el dialecte. I els alemanys diuen auch, els francesos diuen aussi, i nosaltres diguem també. No, i tot va així, no vull entrar en coses pesades, però vull dir que sí. El que és curiós és que quan els normands, que en principi eren vikings, accepten aquesta llengua francesa, quan conquereixen amb Hastings, conquereixen Anglaterra, i teniu un anglès que en l'escut de dalt posa mon Dieu et mon droit. Amb l'ordre d'Enric I, que perd la seva querella per la lligacama i es posa la lligacama a ell, i diu on y soit qui mal y pense, o sigui, un rei normand d'Anglaterra, o sigui que, aviam, l'anglès ha tingut aquestes acabades amb Bastion i moltes paraules d'origen romà, perquè els romans van estar fins al mur d'Adrià a dir vora, però a part d'això,